真正要的不是你，哦，主播吧，讲啥子评价？我是你，四川。妈的！别的东西。Hola.Hola. Bones tardes. Benvinguts a tots i totes en aquest ple del Consell d'Adolescents. Però vull donar la benvinguda perquè, a més, és el darrer ple que fem aquest curs, perquè després arribaran les vacances d'estiu i de més, però ens tornen a trobar l'any que ve, oi que sí? Sí? Per tant, com que no hi ha ningú que cessi ni que deixi d'estar-hi, ens emplaçarem amb el debat a seguir després de l'estiu. Molt bé. Si no vaig errat, hi ha una sèrie de treballs que heu presentat, que heu fet i que em volíeu explicar. Sí? Qui comença? Endavant. Durant aquests mesos, el Consell d'Adolescents ha treballat de ben valent. Totes les nostres propostes han estat consensuades, compartides i desenvolupades amb la intenció de millorar el benestar de les persones adolescents del nostre municipi. Sabem la responsabilitat que és ser la veu dels i les nostres companyes. Per això, el treball en equip ha estat fonamental. En aquests mesos hem treballat sobre la proposta d'un casal. També hem treballat els espais joves. El nostre desig és que aquest projecte es pugui desenvolupar com més aviat millor. A més, hem definit el nostre reglament intern i les funcions de forma col·laborativa, inspirant-nos en el reglament del Consell d'Infants. El casal de joves és un espai que desitjam i necessitam al nostre poble. Per nosaltres és un espai de trobada i seguretat. És un refugi on estar els dies de pluja o de molta calor i socialitzar amb els nostres companys i companyes d'institut. I també conèixer gent nova, passar el temps i conversar. Ens imaginem un local o una zona cèntrica per persones entre 12 i 18 anys i que estigui obert totes les hores baixes i festius, que són els moments que faríem mesos. Per exemple, de dilluns a dijous, de 4 a les 8, i divendres i dissabte, de les 4 fins a mitjanit. Tot i que volen que es pugui obrir abans per poder dinar, encara que no hi hagi activitats programades. Ens agradaria que l'interior de l'espai estigués diferenciat per àrees segons les activitats: videojoc, joc de taula, material escolar, sala de ball o de música, laboratori creatiu, taules d'intercanvi d'idiomes, wifi, etc.
També volem un espai per poder fer treballs en grup perquè la biblioteca no poden xerrar en veu alta. Per les dificultats que tenim en el transport entre els centres educatius, les nostres cases i els espais d'activitats extraescolars, ens seria molt útil que l'espai comptés amb un microones i una taula on dinar. D'aquesta manera no hauríem de passar per casa o dinar a un banc al carrer. Creiem molt necessari que aquest espai pugui dispensar compreses, tàmpacs o preservatius, a més d'informació relacionada amb la salut sexoafectiva. Els i les adolescents tenim dubtes i preguntes que ens agradaria fer-los a algun especialitzat. Cada vegada més, els i les adolescents estem sotmesos a una pressió externa que ve marcada pels canvis en les lleis d'educació, els canons de bellesa, la crisi climàtica, el participat, la violència, el dolç, etc. Això es representa en ansietat, depressió, baixa autoestima, desesperança. Les dades de la darrera memòria de la Fundació ANA o l'Organització Mundial de la Salut. És per aquest motiu que ens agradaria compartir amb una persona titulada en psicologia, educació social o titulació especialitzada a qui poder accedir gratuïtament per fer consultes i rebre informació. Molts cops no només és per nosaltres, sinó per poder acompanyar a les nostres amigues i amics a passar moments de dificultat. Volem que hi hagi monitors i monitores de temps lliure contractats, que puguin tenir cura de l'espai, dinamitzar-lo, que facin complir la normativa, que dissenyin activitats i també que ens deixin participar en les nostres propostes. Nos encantaría que el ayuntamiento tuviera una agenda joven vinculada al casal donde ver todas las actividades mensuales propuestas y diseñadas por nosotros y los monitores. Com bé sabeu, totes nosaltres som molt esportistes. És per això que el casal de joves ha de tenir un espai exterior on practicar esport sense molestar qui no vulgui jugar. I també on podem fer activitats els dies assenyalats com ara Sant Antoni, fi de curs, Nadal, etc. Espai joves, places dels i les adolescents de Manacor. Sabem que muntar un espai jove pot resultar complicat. Per això hem començat a treballar en aquesta proposta que desitgem que es faci realitat el pròxim any. Es tracta de diferents places dissenyades per a nosaltres als diferents nuclis de Manacor. Manacor Centre, Porto Cristo, Xala Morada, Sillot, Jan Vell Reformat i Sant Macià. Volen seguir espais ben macos i alegres on hi hagi colors, art i creativitat. Alguns dels elements els volem compartir a través d'aquest vídeo que hem realitzat de forma conjunta. Teniu ganes de veure'l? Endavant, dona'm el play. Segur i divertit aquí on els i les adolescents puguem disfrutar. I quines coses consideren que són imprescindibles per a aquest espai? Vine que tens el mas! Volem que aquest espai tingui accés wifi. Volem que aquest lloc compti amb aigua potable. Els adolescents volem que tinguin bancs junts i pintats de colors. Nosaltres volem i necessitem espais per passejar els nostres animals. Volem que aquest espai sigui segur i per això demanem que hi hagi pas de vianants. Volem que en aquest espai s'inclogui paperera de reciclatge per poder contribuir al medi ambient i mantenir el nostre espai net.
Volem que en aquest espai s'inclogui una zona de gespa o jardinada. Volem una zona reservada per poder gaudir de l'esport. Volem que en aquest espai hi hagi un pàrquing de bicis i patins. Ens agradaria que artistes locals ens ajudassin amb aquest disseny. Volem que en aquest espai hi hagi bona il·luminació. Volem un espai segur, lliure d'assetjament, violència i situacions compromeses. Penseu que és necessari? I tant! És importantíssim! Esperam que no sols es quedi com un somni. Els somnis són per fer-se realitat. Nosaltres ja hem fet la nostra part, ara vos toca a vosaltres. Ens ajudeu? Des del Consell d'Adolescents de Manacor volem compartir amb vosaltres aquest missatge. En primer de tot, enhorabona per haver guanyat les eleccions una altra vegada, tant a tu com a Batla i a la resta de regidors i regidores. També us volem agrair l'oportunitat que ens heu donat aquest any de poder participar activament en les decisions i millores del nostre municipi. Gràcies per haver-nos escoltat i per haver tingut en compte les nostres idees i opinions a l'hora de prendre decisions damunt el poble, ajudant així a millorar el nostre benestar. Aprofitant que xerram de benestar, volíem tornar a destacar el tema que per nosaltres és fonamental i té molta importància. Els i les adolescents volem fer-vos arribar la proposta de comptar amb una psicòloga o persona especialitzada per poder-nos acompanyar amb temes de molestar social, psicològic, relacions afectives o sexuals, ansietat, violències, entre altres temes que ens afecten el nostre dia a dia. Per altra banda, el Consell té una proposta de caire més alegre i celebratiu, contemplant que tant el Consell d'Infants com el d'Adolescents ha fet molta feina treballant les propostes per millorar el municipi. Considerem que ens mereixem gaudir d'un dia divertit totes juntes. Per aquest motiu, hem decidit que farem una sortida a fora de Manacor. Amb aquesta carta volen tancar aquests mesos de treball i esperen veure una evolució del nostre projecte i comprovar que realment ens teniu en consideració. I esperam també que de cara a l'any que ve se'n torni a donar l'oportunitat de proposar noves idees i aportar el nostre punt de vista, ja que tenim moltes ganes de continuar treballant i fent feina amb equip. Us desitgem que passeu molt bon estiu i ens veiem el pròxim octubre. Gràcies de tot cor al Consell d'Adolescents de Manacor. Uau! Bé, jo tenc moltes coses a afegir. Donar-vos gràcies per l'artista que sou, encara tenia ells que s'hagin empallit quan s'han vist en el vídeo. Però la veritat és que estic tot d'enhorabona i vos dono gràcies perquè, com a Batla, vos dono gràcies perquè joves són els que han d'empenyar de baix. Diuen que sempre se diu que els joves són el futur i jo sempre he dit que els joves són el present. El present d'aquesta societat que volem i desitjam, i tant de bo poguéssim dir que tots els joves, tant els infants també en el Consell d'Infants, com els joves que sou bé en el Consell d'Adolescents, serveixin i tinguin la força i l'empenta que teniu vosaltres, perquè estic convençut de que ho feis perquè creus que un Manacor millor és possible. I la feina de l'administració i la feina de l'Ajuntament és precisament recollir aquest Manacor que veus vosaltres en els vostres ulls, reconvertir i adaptar les vostres peticions per tenir, com deus, un Manacor millor. Un Manacor millor per vosaltres, i si un Manacor és millor per vosaltres, també serà un Manacor millor per tots. Totes aquestes propostes han pres nota. De fet, està en línia de que volem implantar a partir d'ara. Sí que és vera que jo m'agradaria dir-vos i l'any que ve tindrem fet això i haurà fet això altre. És vera que hi ha moltes coses que ja estan en marxa des de la delegació de joventut, que ja ho tenim mig embastat, algunes ja funcionen, i mos falta aquest espai que
ho haurem de cercar, ho haurem de fer i després l'haurem d'omplir. I no l'hem d'omplir de qualsevol cosa, l'hem d'omplir de joves, l'hem d'omplir d'il·lusió i l'hem d'omplir de futur. I això sou vosaltres. Per tant, aquest espai, quan el tinguem, i espero que sigui el més aviat possible, el repte ho tindrem tots, per tal de que hi hagi dinamitzadors, per tal de que hi hagi psicòleg, que demaneu, però també que hi hagi joventut, alegria i també futur. Moltes, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, arribat en aquest punt, ja vam recollir les propostes i vam pres notes. No sé si hi ha qualque preix o pregunta a fer. Endavant. Que a la nostra escola ens han demanat a moltes persones que se millori la pista de l'atletisme, perquè està com molt desgastat. Ho recollim i aquesta serà una de les primeres que se faran, perquè de fet ja hi ha un pressupost aprovat i també se posarà un vídeo, una càmera de vídeo, per dir-ho d'alguna manera, un sistema de vídeo per fer una foto finish, per saber qui ha guanyat, etcètera, etcètera. Se farà tot amb una ballada. Crec que són més de 300.000 euros que estan pressupostats i que enguany se començaran aquestes obres. Li diràs als teus companys, sí? Alguna pregunta? Bé, des de la nostra escola, i crec que això ho han dit a molts, si se pot mirar de que les verbenes que s'estan fent, sobretot ara que ve l'estiu, estiguin un poc els horaris més adaptats a el que seria la nostra franja d'edat, perquè en el final els grups dels que més disfrutam o els DJs dels que més disfrutam solen ser de part de més tard i potser si se pogués posar una cosa un poc més prep perquè nosaltres també hi poguéssim disfrutar de ser festa, pues, ens agradaria molt. I, pues, això. Fa una estona que he dit que en aquest casal haurà d'estar ple de joventut i ple d'il·lusió, aquest futur casal que ens comprometem a tirar en marxa, però també tindrà un repte. I això també serà una de les coses primeres que vos encomanaré com a joves, com a adolescents, i és a veure que seran de festes, de quin model de festes volem, de quina manera hem de fer les festes, i quan toqui, tindrà una feina. I és que tindrà un dia per vosaltres, per decidir quins grups voleu i quines hores voleu. Sí? Començareu a pensar? Alguna més? Bé, com sabem, ja ha sortit per les notícies, ara Espanya està llent una bona sequia d'aigua. I bé, ara, per exemple, Barcelona ja s'ha posat en marxa i pas per la península. I la meva classe m'han demanat de que no només pensant en notes, que també tu com a balda els hi comentessis en les baldes d'altres puestos, que les playes se teixin l'aigua de les dutxes. Que és una cosa que no només pensant en notes, que dic, si els hi podria dir a altres puestos, perquè per grandar en algo ja crec que no fa falta i així estalviam aigua. De fet, a Manacor, les platges de Manacor ara mateix tenen, algunes d'elles tenen instal·lat a rentapeus, les dutxes ja no hi són, però a rentapeus, però no n'hi ha que sortir aigua. Perquè també estem molt conscienciats amb aquest tema. Si se reverteix aquesta situació, obrirem a rentapeus i si no, estiran tancats. Jo faré una recomanació i vos demano que ho faceu extensiu als amics i familiars, que duen polet a dins el tremull de trastos que duim per anar a la platja, per després m'anem a Racó i fem els peunets. I així estalviem a obrir aquesta aigua que tant l'únic que feim és malbaratar-la. Sí? Però ho faré extensiu en les altres baldes. Alguna més? Davant. Pues que a Manacor de vegades pues, allà fa un olor com a depuradora, que jo vaig anar a l'excursió de la depuradora, bé, la meva classe, i que fa de vegades el mateix olor que quan entram a la depuradora. Sí, la depuradora fa un parell de mesos se va posar en marxa un sector terciari, una fase terciària, que per si no ho sabeu és que el que feim és la depuradora quan ha passat a totes, s'han llevat tots els llots i totes les coses, el material sòlid de la depuradora. Ara s'ha instal·lat des de fa un parell de mesos que el que fa és llevar totes les bactèries mitjançant un procediment d'osmosis.
Per tant, hem de dir que l'aigua que surt de la depuradora ara és el més neta que ha sortit mai. Això no vol dir que no hagin d'estar damunt, que hagin de fer analítiques per comprovar que l'aigua està en condicions. De fet, dir-vos que aquestes darreres analítiques que s'han fet han estat molt bones els resultats de les analítiques. I sí que és vera que, mentre investigaven tot això, hi ha hagut dos llocs, que, dos factors que pareix ser que puguin ser el motiu d'aquesta olor. Un és que en el torrent, allà on hi va l'aigua de la depuradora, que després se'n va com se veu a la mà, però abans de la depuradora arriben aigües contaminades. Per tant, haurem d'investigar a veure d'on ve aquesta aigua. I ho estem mirant. Fins i tot estem mirant a veure si les darreres obres que s'han fet a Via Majòrica potser puguin bastar la causa que hi hagi hagut qualque cosa que no estigui ben feta. Ho estem investigant. Però també dir-vos que la majoria de l'os que sentim venen per activitat agrícola. La depuradora està, com se veu ubicat, està fora de la ciutat i allà és una zona on se sol sembrar i també fan, els pagesos fan abonament de la terra. I amb aquesta, mentre es compleixin la normativa, el que hem demanat a la conselleria és que estiguin damunt per veure si se compleix la normativa de quin és el producte que se tira per tal de abonar la terra. Però a vosaltres us preocupa, i de fet hi ha hagut molta gent que m'ho ha fet saber, i jo també, i mirem, haurem d'investigar d'on ve aquesta olor, perquè de vegades també és molt agradable, segons com ve el vent. Però tenim de munta, estem de munta. Què més? Bé, a la nostra escola, en el nostre institut, i crec que altres també, ens han comentat molt el tema del projecte de la piscina pública, de si s'ha començat aquest projecte i si s'està fent i si com va. Vaja, preguntes de grans, si me feis. Ni els plans dels regidors seran de preguntes tan serioses com les que feis avui. La piscina, com sabeu, està tanjada. És perquè està en mans d'un jutge. L'empresa que ho duia abans va quebrar, va dir que no tenia pus d'obvés i van trallar les claus en aquest cas un jutge per dir-li, escolta, però no poden continuar perquè han quebrat els d'obvés. Aquest jutge a finals d'any per a Gesseta té intenció de decidir o de començar a decidir veure què se fa i poden passar dues coses, o que ens tornin les claus a canvi de que paguem alguna quantitat, que quedi pendent, o que ens tornin les claus i ja està. Però el que sí que és cert és que el més aviat possible, tot d'una que tinguem les claus, haurem de fer una cosa urgent. Primer, fer de tot, fer una obra per condicionar-la, perquè ja fa molt de temps que està tancada i hi haurà coses que s'han espanyat, per tant, això haurem de mirar d'arreglar-ho el més aviat possible i a partir d'aquí obrir-la per tal que tots hi puguem estar i puguem gaudir de la piscina. Jo seré molt optimista, però jo espero i confio que a banda de l'estiu de l'any que ve, però la tenim en marxa d'una manera o d'altra. Això és el que hem de tenir present, perquè l'únic no depèn de nosaltres. Ara, de moment, no hi podem fer res. Si volguéssim arreglar-la, no la podem arreglar, perquè encara no ens han donat, no ens han deixat entrar-hi, perquè les claus estan en mans de jutge, i a partir d'aquí, tot d'una que facem, sabem que l'hem de treure el més aviat possible, perquè una piscina tancada, quan qualsevol casa, qualsevol instal·lació, se tanquen, si se tanquen, se fan malbé, s'espanyen. Sí? Alguna més? I de moltes gràcies. M'han dit que tenia un obsequi per tot valdros. Ho sabíeu que volia fer un obsequi o no? No. No, si hi ha sorpresa també això. Vinga. Diré el que és, però jo no sé el que és. Mira-ho. Una rinyonera del Consell d'Adolescents. Si podreu parar les vostres coses. Què vols pareix? Vos agrada? Sí? Ah, vinga. I moltes gràcies i bon estiu.